I ara sí, que anem amb l'alcalde de Guadassuar, en Salvador Montañana, que ens va parlar moltes coses. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Bueno, jo primer que res he de fer-te una pregunta perquè no se me'n vagi del cap, perquè a més sé que els meus pares estan veient-ho, i ja me digueren ahir mon pare, sobretot me va dir, pregunta-li perquè m'interessa saber-ho, tal, i la pregunta és si és cert que van a fer un tanatori al poble. Vaja. Bueno, sí, és cert que està previst. A més, ho va fer públic la cooperativa elèctrica, que ho va prendre per acord en la seva junta, de fer un tanatori en un dels locals que es tenen, que a més s'ha d'actualitzar en un magatzem en el polígon industrial. El problema, i per què està tardant un poc, no és tant problema de l'actual Ajuntament, sinó que el Pla General d'Ordenació Urbana de Guadassuar no contemplava aquest ús en concret, ni tampoc en aquest polígon serveis o pràctica comercial. Ja n'hi ha una llei que es permetrà a l'Ajuntament de Guadassuar fer la modificació, però és una modificació d'un pla general, s'ha de redactar com un projecte, una memòria, s'ha de portar al ple i això és el que està fent que es tardi, però sí que és veritat que a Guadassuar li feia falta un tanatori perquè tot ja no són cases com abans i se podien fer velatoris i fer en cases, se volen en millors condicions, temperatura i aquest tipus de coses i acollir a més gent i ho veurem, serà una realitat, però encara que sigui una iniciativa privada, l'Ajuntament farà tot el que puga perquè es modifiqui aquest pla general perquè puga estar. Ahí està la resposta per a molts carabassots que de segur que estan ahí escoltant i veient-nos. Voldria començar, com a president del consorci que eres, sobre la taxa del consorci, perquè sembla que l'has disminuïda molt. Bueno, disminuït, en principi sembla que no tant, però sí que és més perquè s'han afegit uns serveis. S'ha desbloquejat també, hem portat uns temps convulsos, de sempre el tema del consorci de residus ha sigut problemàtic, d'enfrontament en la Ribera, però bé, portem des d'esta nova legislatura que les coses han anat més bé, s'ha obert una nova planta de valorització que ja ha donat els seus fruits reduint els residus i un dels temes de cavall de batalla sempre ha sigut la taxa. La taxa fa 2 exercicis es va baixar molt, les previsions després no van ser les que tocava per circumstàncies sobrevingudes, l'any passat es va pujar i es va compensar, ara enguany es torna a baixar. Què passa? Que la taxa no és un impost, és el pagament per un servei que realment es presta. Ni es podem endeutar, ni podem fer altre tipus de coses per igualar la taxa, sinó que el cost real és el que es posa en el rebut. Vam aprovar, com a previsió per a l'any que ve, una baixada de 5 euros, quedant-se una mitjana al voltant dels 60 euros per cada rebut, però a més afegim un servei nou que serà la informatització del Secoparc, que permetrà en el futur que qui més recicle menys pague, perquè s'anotarà tot el que cada un porta, siguin aparells electrodomèstics, siguin olis usats, siga tòner, siga piles, el que siga, això s'anotarà i l'estadística ens valdrà per molt i també ens valdrà per reduir a qui recicle, perquè s'acabi allò de dir jo quan ja pague que m'ho reciclen els altres. No, realment aquí més recicle que tingui que pagar menys. I l'altra cosa que hem afegit serà la recollida de poda en verd. N'hi ha molts pobles, moltes ciutats que tenen moltes vivendes de segona ocupació per a l'estiu i això, tenen jardins, ve la primavera o quan tornen a poder anar a les casetes o a aquest tipus de vivendes, netegen el jardí i ara porten a l'ecoparc, però la cabuda que tenim no és suficient. Això s'amplia, també valdrà per als ajuntaments, per a parcs i jardins. I això, si ho incloïrem, si no ho haguérem fet com a servei nou i ho descontàrem de la taxa, no haurà baixat 5 euros, haurà baixat 9 euros. Vull dir, hem baixat 5 respecte de l'any anterior i podríem haver baixat 4 més, haurien sigut total 9, però oferim 2 serveis nous. Guanyant. Que així anem guanyant, però a més
Jo vull tranquil·litzar, n'hi ha molta gent que jo personalment, la gerent del Consorci, hem anat a donar explicacions a pobles i ciutats i al final la gent quan s'ho explica en directe ho entén de seguida. Encara som el consorci més barat de tot el País Valencià. Vull dir, 60 euros, n'hi ha uns quants que també estan ben gestionats, però el seu rebut està al voltant dels 90 euros anuals. Estem parlant d'un servei bàsic, així a 60 euros, en altres llocs a 90 i València Capital entre 120 i 150 euros anuals. Vull dir, podem estar contents i realment este consorci no s'endeuta i l'únic que es paga és per el servei prestat. No n'hi ha cap préstec, no n'hi ha cap cosa estratosfèrica, simplement les tones que entren són les que es paguen per aquest servei. El teu permís, i per a que continuen entenent, que t'ho has explicat molt bé, però li falta aquest vídeo del consorci que anem a veure-lo. Acaba de traure. Exacte, doncs acaba de traure, exclusiva. L'anem a presentar així en prop de tu, en València Televisió, Horta Televisió i Ribera Televisió, i en seguida continuem parlant de més coses que Guadassuar està de novetat en tot. Moltes coses. Pegem el vídeo. Què és el Consorci Ribera i Valldigna? El Consorci Ribera i Valldigna gestiona el tractament que inclou la valorització i l'eliminació tècnicament i ambientalment sostenible de les 135.000 tones de residus domèstics anuals que produeixen els aproximadament 325.000 habitants dels 51 pobles i 3 entitats menors de la Ribera i la Valldigna, que formen part del Pla Zonal de Residus de les zones 10, 11, 12, àrea de gestió V4 de la Comunitat Valenciana, a més de gestionar la xarxa consorciada d'ecoparcs que integra ecoparcs fixos i mòbils. La finalitat del Consorci Ribera i Valldigna és assegurar la gestió adequada i eficient dels residus domèstics generats dins del seu àmbit territorial, donant valor als residus que els ciutadans no han separat en origen per afavorir la seva recuperació com a nous materials reciclats, fent compost amb la matèria orgànica i eliminant de manera controlada la resta que ja no es pot aprofitar com a recurs, contribuint d'aquesta manera a la consecució d'una economia circular. Segons la legislació vigent en matèria de residus, el tractament dels residus domèstics, de la mateixa manera que la recollida i el transport, correspon als municipis, els quals poden dur a terme la prestació d'aquest servei de forma associada per tal d'optimitzar els costos del servei i disposar d'instal·lacions de tractament adequades que asseguren una gestió ambientalment sostenible que evite efectes negatius en el medi ambient i en la salut de les persones. En l'actualitat, els ajuntaments s'encarreguen de la prestació del servei de recollida del fem mesclat dels contenidors grisos o verds foscos del carrer. Aquests serveis de recollida dels ajuntaments són els encarregats de transportar els residus al complex de valorització de residus domèstics del Consorci Ribera i Valldigna, ubicat a Guadassuar, on totes les entrades de residus són pesades en la bàscula, registrades i assignades al municipi corresponent. I és així on comença la tasca principal del Consorci Ribera i Valldigna, el tractament dels residus domèstics mesclats amb la finalitat de recuperar les fraccions aprofitables dels residus mesclats per la seva valorització posterior i donar-los d'aquesta manera una nova vida, produir compost amb la part orgànica i reduint, tant com siga possible, la quantitat de residus destinats a l'abocador controlat. Tanmateix, el Consorci Ribera i Valldigna és l'encarregat de la prestació del servei de recollida selectiva de residus domèstics de la xarxa consorciada d'ecoparcs, integrada per 27 instal·lacions fixes i 3 ecoparcs mòbils. Aquesta xarxa d'ecoparcs permet que residus que presenten una problemàtica específica de tractament si arriben al complex de valorització, com per exemple els residus voluminosos, els enderrocs, els residus d'aparells elèctrics i electrònics i els residus perillosos, entre altres, es puguen recollir de forma diferenciada afavorint la seva gestió posterior. A més, que la xarxa d'ecoparcs siga consorciada vol dir que qualsevol ciutadà del Consorci Ribera i Valldigna pot utilitzar qualsevol dels ecoparcs fixos o mòbils que la integren. El finançament de la prestació dels serveis del Consorci Ribera i Valldigna, tractament dels residus mesclats i gestió de la xarxa consorciada d'ecoparcs es realitza mitjançant la taxa de tractament del Consorci Ribera i Valldigna o, simplement, taxa del Consorci Ribera i Valldigna que paguen els ciutadans. Com el cost del tractament dels residus mesclats depèn de la quantitat de residus que es gestionen al complex de valorització, com més residus separem de forma adequada als contenidors corresponents o als ecoparcs, menys residus arribaran al complex i, per tant, reduirem el cost de la taxa que paguem. I és que cal posar l'accent als ciutadans del nostre consorci en qui més separa, menys paga.
Un vídeo que està molt ben explicat, Boro, i la veritat és que, bueno, l'hem estrenat, així, però sí que és de veres que està molt ben explicat. Jo crec que sí. Ajuda a saber què és el que realment paguem. Per una banda, es fan càrrec els ajuntaments, uns ho posen dins de l'IBI, altres ho fan directament, altres pobles no ho paguen només que directament via impostos, i a partir d'ahir les tones que entren en la planta de tractament, que està en terme de Guadassuar, a partir d'aquest moment és el que se paga en la taxa del consorci. I la taxa del consorci fa que pràcticament estem ja en el 50% de reciclatge, que encara no arribem al 40% que marca la legislació, però tenim pendent que en abril-maig tindrem una planta de compostatge nova en el que assolirem per contracte i per llei aquest 40%, i esperem que baixarem d'ell, el rebuig serà molt menys, i complirem la directiva europea en creixents. Podem estar contents, una planta moderna i efectiva. Canviem ara a una altra cosa, i és l'asfaltat de la Gran Via de Guadassuar, que sí, perquè ahir me dient així un poc en broma, Guadassuar, Gran Via, que teniu tren? No, i jo vaig contestar, Madrid té Gran Via, València té Gran Via i Guadassuar té Gran Via. Té Gran Via. A més, per a un poble de vora 6.000 habitants, una avinguda de 900 metres tota recta en un passeig central, tipus Rambla, bueno... Conec tota la vida. Exacte. Li donaren el nom de Gran Via, la coneguem per Gran Via i ja està, no té més. Sí que és asfaltat, perquè clar, les arrels dels arbres alcen el que és el carrer, la via. S'ha asfaltat, s'ha llevat, contam-ho tu, tot el que s'ha fet. Els pins que hi ha encara a la Gran Via porten plantats més de 50 anys. La terra, com a tota la ribera, és una terra molt fèrtil, i damunt es va plantar en un passeig i es van asfaltar les vies paral·leles que n'hi ha al passeig, i això fa que baix es conservi una humitat, i el pi, que en la muntanya ja diuen que té un creixement ràpid, relativament ràpid, en un lloc ideal de terra bona, en humitat i això, s'ha acampat conforme ha volgut, s'han fet enormes perquè no destorbaren les rames, s'havien anat tallant les més baixes, que a més els pins les sequen, i s'ha quedat a una altura molt elevada i ixen unes arrels que en alguns llocs de la Gran Via feien fins a bonys de més de 30 centímetres. Sí, ja teniu, uns bonys de més de 30 centímetres. N'hi havia gent que ho estava patint, i ha hagut inclús algun accident de tràfic sense víctimes ni res, però era una cosa que estava demandada pel poble, i la insistència en la Diputació, que era la propietària de la via, ens la volia donar al poble. En un primer moment ens vam negar, dient que ens la deu d'entregar en condicions. Ens digueren que a primers d'any estaria asfaltat. No hem volgut fer promeses si no ho teníem clar, i de colp a repent, fa 2 setmanes digueren dilluns comença. Després no va començar dilluns, va començar dimarts. Però en 3 dies i mig, fresat i asfaltat, fresat, llevat tot el que n'hi havia de supèrful, de bonys i tot això, s'ha asfaltat, ben compactat. I ara n'hi ha gent que pregunta, que la gent no sempre està conforme. Una reivindicació de molt de temps, ens diuen, i els pins, i el passeig? Bueno, doncs estem preparant, que havíem encomanat ja durant aquest any, un disseny, més que un projecte, perquè no és un projecte acabat, sinó que és un disseny de com podria ser la Gran Via. Farem una exposició en el centre cultural per a que la gent vegi les possibilitats, fins a 5 que podria haver, la gent que trie, i ho farem de manera presencial, unes quantes xerrades allà en el centre cultural, i a més el que vulgui participar per internet, per ordinador, també ho podrà fer. No serà com una consulta, un referèndum, sinó que ho tindrem obert un test prudencial, mes i mig, i respecte a això no és que vaig a fer-se perquè és que no n'hi ha pressupost, però sí que deixarem sentades les bases. Aquesta asfaltada de la Gran Via el que ens permet és que tenim 2 o 3 anys, n'hi ha 2 o 3 anys per a qui estigui en el proper Ajuntament que ve, per a que aquestes arrels no facin malbé el que ara s'ha arreglat. Doncs anem a preparar-ho, i si estem en sintonia en la ciutadania de Guadassuar, millor que millor. De l'1 al 2.
Fins a on puguem fer, perquè venim de... Tothom sap que venim d'un poble que estava molt endeutat, hem fet tot el possible i ha sigut la primera cosa que teníem com a essencial. Guadassuar que deixa d'estar entre els pobles que tenen perill per endeutament, estàvem en un 130% sobre pressupostos i ara, abans de tancar l'exercici de 2018, estem ja en el 55%, estimem que estarem molt per baix, al voltant del 40 i poquet per cent quan tanquem l'exercici 2018. El primer era allò, i gràcies a allò se podran fer altres coses. Jo tinc moltes coses que contar, se mos acaba el temps, però jo vull també parlar del llumenat, de l'il·luminat que n'hi ha en Guadassuar, de carrers que ja estan en el nou... Exacte, i altres carrers que ja estan duent-se a terme, però que anirà tot a Guadassuar, no? Sí, efectivament. A més, puc dir que sense que ens costi més, el manteniment que tenim en la cooperativa elèctrica de Guadassuar ens permetrà que unes llums que n'hi havia molta gent queixant-se, on no s'ha canviat, evidentment també segueix queixant-se que n'hi ha poca llum, hem arribat a un acord de la cooperativa, es canviarà tot el poble, inclús el polígon industrial, i es posaran unes llums noves, de fet, com tu has dit, ja n'hi ha carrers i algunes places que ja s'han posat, en el que es disminuirà, estem en 35 watts i en alguns en 45 watts de potència, baixarem a 20 watts de potència, una llum més càlida, que per a qui li interessa, els bioritmes, els ritmes circadians, una llum més càlida ajuda a una millor vida, una qualitat de vida, i també reduïm la contaminació lumínica, perquè n'hi havia en les places moltes faroles que eren de bola, que feien llum cap a dalt, i això ara, tota la llum que es projecta és tota cap avall. Ni les luminàries que estaven en vertical, que feien la llum cap als costats, no, ara la llum serà tota cap al carrer. De fet, jo convido a la gent de Guadassuar, el carrer Mestre Cuevas, el carrer Sant Roc, poden veure ja la plaça davant del CEIP Balmes, davant de les escoles o davant de l'auditori, ja estan canviades, o davant de la residència, que n'hi ha 2 carrers peatonals, estan canviats també. Crec que és molta diferència. Sense entrar en qüestions anteriors, n'hi ha que tindre en compte que sols fa 7 anys que la il·luminació és nova. Ha costat de poder-ho arreglar, però és que la llum estava pràcticament acabada de posar i la pèrdua de luminositat ha sigut flagrant i quasi molesta, perquè ha donat en alguns llocs un poc d'inseguretat. Esperem que d'ací a final d'any estigui tota canviada i, si no, pràcticament la totalitat. I ja s'acaba el temps, però és que tinc encara més coses que preguntar-li. I no és perquè jo siga de Guadassuar, és perquè n'hi ha moltes coses ahí, com per exemple la subvenció que s'ha donat per als col·legis i també el centre de dia, que està el projecte en el que s'invertiran 450.000 euros nostres. Correcte, curtet. L'Institut de Guadassuar, l'IES Guadassuar, té barracons, com tots saben i tenim ganes que es lleven, mitjançant el pla edificant de Conselleria, que també Diputació també ha posat una part. Hem acceptat el repte de preparar-ho a Guadassuar, ens han acceptat la delegació, estem en fase de licitació de projecte i posterior licitació de les obres, i això serà en diners de Conselleria de Diputació. Però per l'altra banda, el que estàs dient, Guadassuar sempre li havien dit que tindria un centre de dia que regenta Aguafa, una associació per als malalts d'Alzheimer, en 15 anys, 16 anys d'experiència contrastada com a referent també en la comarca i també a València. La idea és que en diners propis, l'Ajuntament, hem d'agrair totes les subvencions que han tingut en altres coses, però això se'ns ha quedat fora. Hem comprat un local que n'hi ha a la part contigua, a la part de darrere, 180.000 euros, i ara més hem destinat per a pressupostos de l'any que ve de Guadassuar 450.000 euros. El projecte ja està fet, en Conselleria ja ens ha dit que el centre de dia està autoritzat i anirà dins dels pressupostos del Consell
per al manteniment del centre de dia, i esperem veure-ho durant tot l'any que ve. No ho dic com a qüestió electoral, simplement, segurament no sabem què n'hi haurà acabat, què no n'hi haurà acabat, per a quan vinguin les eleccions. No hem inaugurat res tampoc del que s'hagi pogut fer-nos la nostra manera de veure, però crec que aquests serveis són molt importants, el que hem dit, lo de la Gran Via, lo de l'enllumenat, lo del centre de dia i lo de l'institut són 4 projectes molt grans, 2 ja s'estan executant, els altres 2 estan en fase de licitacions, però tenim acceptat la delegació, la consignació dels diners està i ho veurem fet. No és una cosa que es farà, no, ho veurem fet. Tardarà un poquet més, un poquet menys, però segur estarà fet. Boro, moltíssimes gràcies per vindre, per visitar-nos, per contar-nos tot això. Ens hem quedat a curtes, perquè és que la veritat que els alcaldes tenen tantes coses que contar i la gent segur que estarà en casa i digui i això, i pregunta-li jo, i allò. Si em permets una coseta molt curteta, recorda a tota la Ribera, sobretot a la Ribera, que aquest estiu ens van declarar les danses de Guadassuar com a bé d'interès cultural immaterial. Qui no hagi vingut a les danses s'ho perd, que no s'ho perguen. El pròxim estiu, l'última setmana completa d'agost, és un goig veure les danses de Guadassuar. Sorprèn a tot el que no ha vingut. I ho dic en sèrio perquè estic rebent molta gent que no ha estat encara i ho ha vist aquest estiu i es sorprèn moltíssim. Venen de fora de València i tot per a veure les danses, eh? Exactament. Me ric perquè la gent dirà com es nota que eres de Guadassuar. Com es nota que som de Guadassuar, però ho han de fer valdre. Exacte, moltíssimes gràcies, Boro, ja saps que estàs a la teva casa i, com no, ben rebut seràs. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu.